Amiga mía, princesa de un cuento infinito, amiga mía. Després de les seves actuacions del 1992 i el 1998, Alejandro Sanz tornà a actuar a Eivissa 17 anys després. Els organitzadors varen escollir l'estadi Can Misses per instal·lar-hi l'escenari. Sí, a mi em pareix molt bé, molt gros, que hi ha més gent. No vaig poder venir, era massa petita, però ara mira, he tingut l'oportunitat i estic molt contenta. És que és maravilloso, és especial. Sanz va cantar els temes del darrer treball, Sirope, però també els clàssics de tota la vida que el públic esperava. El preu de les entrades d'entre 50 i 200 euros va fer que alguns fans es quedessin fora, encara que també pareixien encantats. Me parecía un poco caro, sí. Pero bueno, estoy aquí, estoy aquí. Ay, como canta la canción, me encanta. Quan era petita amb la meva germana i les meves cosines, cantàvem ja Alejandro Sanz. L'estadi de Can Misses tornarà a acollir un concert dia 20 d'aquest mes amb Pablo Alborán, un altre cantant melòdic amb aires flamencs que també mou masses.